Té cop tu platja, digui. Em pot posar amb la Fina Puig? De part de qui? De Pere Comas, del seu marit. Un moment. No hi és, no ha vingut, està de baixa. De baixa? I on la puc trobar? A casa seva, suposo. Els ha trucat ella per dir això de la baixa? Perdoni, és que nosaltres no podem informar. Escolti, senyoreta, que sóc el seu marit. Suposo que tinc dret a parlar. Hola. Us el podríeu emportar, aquest, eh? El cafè amb llet i els dos donuts. I com és que aneu a Sarajevo? Ficaus a mig del merder. A distreure'ls del merder. Sí, és clar, pobra gent. Veieu, això que feu vosaltres és bonic. M'agrada. I com us ho feu per arribar a Sarajevo? A quina hora has quedat amb ell? Amb qui? Amb qui vols que sigui? Amb el nani. Ara, no et posis nerviós, eh? L'Alba vindrà a dir-te adéu? No, no pot. La Virgínia? Sí. Escolta. Quan hi ha fins a Venècia? Una pila d'hores, amb les que ja portem tu i jo. I d'allí fins a Sarajevo? Com a mínim dos dies, si no ens aturen els serbis. Cui, i que em dones ànims. No, no, que és broma. Com vols que ningú aturi els tres pallassos més bons del món, eh? Mira el nani. Ei! Quina pinta que feu. Tu, rai, que vens de fresc. Ho has dut tot? Com ha anat per Sevilla? Com t'ha anat a tu amb la Virgínia? La Virgínia? Quantes vegades t'has ficat al llit amb la meva dona? Eh? Quantes? Eh? Ei, però què fas, tio? Deixa'm estar, que jo ja sé el que faig. Estàs boig, Carles, estàs sonat. Però què t'ha fet, tio? Què? Pregunta-li. Pregunta-li quantes vegades s'ho ha fet amb la Virgínia. Va, que esteu aquí fotent l'espectacle abans d'hora, eh? No facis l'imbècil que ho sé tot. Estàs dient una parida. Una parida se'n nota la cara a la parida. Tu no saps res, m'entens? I qui t'ho hagi dit és un malxinat. Pregunta-li. Pregunta-li quantes vegades s'ha ficat allà amb la Virgínia mentre tu i ara a Sevilla. Eh? Quantes? Com ho saps? D'on has tret que s'hagin enrotllat, eh? Mira-li la cara i ho sabràs. Saps que estàs boig. Nosaltres assajant el número. I tu fotent-li la bicicleta a la Virgínia. Ets una mica paranoic. Oh, i tant. Mira si en soc. Tu calla! Jo, amb la Virgínia, he acabat. T'equivoques. Digue-li que s'equivoca, cony. Però és veritat o no, eh? Per mi s'ha acabat. No pots deixar-ho així sense voler-me escoltar. Què vols? Continuar com fins ara, oi? Que penses que m'ha molt dit? Que penses que sóc imbècil? Estàs boig. Al més que et tanquin. Molt bé. Explico a la Virgínia ara quan vingui. A veure què en diu ella. És més igual. Jo, amb un que estigui la meva dona, no vaig enlloc. Aquesta sí que és bona, tio. Que mira que sou oportuns, eh? Per mi, el grup està dissolt. I tenim compromisos, eh? Però com vols que vagi amb aquest tio Sarajevo, eh? Qui són aquests? Pallassos, van a Sarajevo. A Sarajevo? A Bòsnia? Sí, són d'aquells dels, com se diu això, dels sense fronteres, com els metges. Semblen emprenyats. La Fina no hi és a la feina. Deu estar de baixa. Sí, això és el que em diuen, però jo no m'ho crec. Estic convençut que hi és. Doncs vés-hi. Presenta-t'hi. Que n'esperes, si n'estàs tan segur. No, no vull fer una altra escena. Ja et dirà alguna cosa, la Fina. No, és molt tossuda. Té més raó que un sant. Què vols tu, ara? Un altre got d'aigua? Ja van tres, nano, eh? Bé, però aquest és l'últim. Tu saps on para la Fina i no m'ho vols dir. Mira, Pere, jo no sé on és la teva dona, queda clar. I si ho sabés, tampoc no t'ho diria. Oh.
És de pernil amb formatge. T'agrada? M'has d'ajudar a parlar amb la fina, Glòria. Va ser molt bèstia. No sabia el que em feia, de debò. Ja sé que això és el que diu tothom, però és la veritat. Doncs no haver-ho fet. Vull que torni. He passat el Nadal sol. Ella també. Només vull demanar-li que em perdoni. Mira, Pere, a mi em pega el meu home i no el perdono, entesos? I encara tens sort que la fina no t'hagi denunciat. Ja ho ha fet. No saps com me n'alegro. Sí, digui. Hola, Glòria. Sóc la fina. Escolta, m'has d'ajudar perquè vull entrar a casa meva sense que el Pere ho sàpiga. Sí, digui, digui, senyor Gràcia. Que hi ha el Pere per aquí. Sí, senyor Gràcia, el que passa que encara no ens ha arribat, sap? Doni'm el seu número de telèfon. Ja trucaré més tard. I jo li telefonaré. Digui'm. 430? Sí, molt bé. 04? D'acord? D'acord, molt bé, ja li trucaré, sí. Adéu. Era la fina. N'estàs boig. Però què t'has cregut? És la meva dona i tinc dret a saber on és. Aquest telèfon no és el de la fina. És el de l'Ajuntament de Sant Adrià. De l'Ajuntament de Sant Adrià. Des d'on t'ha trucat? No ho sé, no m'ho ha volgut dir. Vol passar pel pis a recollir roba i coses seves. Molt bé. I? Que no té clau. Amb l'expressa se la va deixar i demana si la podem ajudar. Com? Agafant les del Pere. Em sembla que no ens hi hem de ficar, jo encara menys. Que no veus la mania que em té el Pere? Sí, però alguna cosa o altra hem de fer, va, Eduard. No, no, ho sento. No em vull ficar en baralles de parelles, que encara em sortiria escaldat, tu. Me'n vaig, que ara em trucarà. Pensa tu. L'embolico. 1.300. Em pot posar amb la Fina Puig? De part de qui? De l'Eduard Badia. Un moment. Senyor Badia? Sí? Ara s'hi posa. Hola, Eduard. Eduard? Fina, escolta'm, sóc el Pere. Mira-t'ho d'una altra manera. Jo no m'hi vull ficar. Doncs no t'hi fotis. Però com ho saps? D'on has tret que s'hagi enrotllat amb la Virgínia? Que t'ho ha dit ell? Coi, tio. Que ha dit que no? Que no podem és no anar-hi. Els d'un profora ens estan esperant a Zagreb. I el Django ho té tot muntat a Sarajevo. Què? El deixarem penjats després del Cristo que hem muntat amb les ambaixades i les Nacions Unides? Que no ho veig? Ja t'he dit que jo amb el tio que estira la meva dona, jo no viatjo. El nani ha de venir també. Qui faràs el teu número, si no. On és ara? Bé, se l'està. Deu passejar per no sentir-te més. Aquí vius. Mira, escolta, tu i jo podem fer el número que fèiem a Sevilla i si no aquesta nit al tren ens muntem una història i ja veuràs com tot anirà bé. Sí. I el nani, que el donin pel sac. Una patillada per la cara, no? Doncs no hi anem i s'ha acabat, que no s'acaba el món. No podem deixar-ho córrer. Fica-t'ho al cap, cony. És un compromís professional massa important. No anàvem a fer riure els nens de Sarajevo, eh? Doncs au, truca al Django i digue-li que tu i el nani, quan pujàveu al tren, us heu esbatussat per una dona i que no hi aneu. Per què hi diu?
Quan vingui la Virgínia... No preocupis, que no penso muntar-li cap número a la Virgínia. I Sarajevo, què? Sarajevo, Sarajevo. Mira, si vaig serà per tu. I perdona, però amb aquell podrit no vaig enlloc. Va, vinga, ja veuràs. Escolta, em pots deixar sol una estoneta? Que hi és, la Virgínia? No, no hi és. Acaba de sortir. Qui la demana? Sóc el Dani. Ah, hola. Doncs mira, acaba de sortir cap a l'estació. Suposo que ja us hi veureu, allà. Bé, sí. Ja ens veurem a l'estació. Que tingueu bon viatge. Gràcies. Adéu. I no us fa por anar-hi? Home, doncs sí i no. Perquè encara bombardeja la ciutat, oi? Sí, de tant en tant. No ho entenc, cony. No vivien junts fa 4 dies. I on més heu estat amb això dels pallassos sense fronteres? A molts llocs. Fa poc vam ser a casa, a Palestina. Sí? Cony, i què, la canalla reia? La canalla i els grans. Feia 25 anys que no veien un espectacle. Hòstia. Qualsevol cosa que els haguessin fet els hauria entusiasmat. I com ho feu per fer-los riure? Què els hi feu? Oh, fem jocs malabar, jocs de mans. Jocs de mans? Fes-me'n algun. Perdoni, però que vostè quan explica que és cambrer, la gent no li demana un quinto o no de músculs per veure com ho fa? Molt bona aquesta, sí senyor, me l'apunto. I tu de què rius? Fot els ous a la nevera. Què vol? Vostè sap on és la Fina? No. La vista? No. He de parlar amb ella. És que jo crec que vostè, pel davant em fa una cara i pel darrere una altra. Vostè sap on és? Li he dit que no, i és que no. No me'l crec. És el seu problema. Fill de puta. Què li has fet? No res. No res. És un dolor a l'estómac, ja em passarà. Crido la Glòria? No, espera. No us preocupeu, m'ha vingut altres vegades. Estàs més bé. Està bé? Sí. Jo no hauria de ser res. Estar quiet, ja em passarà. Per què no es pren una tila? Sí. Què ha passat? Res. M'ha agafat un atac, una mena de contracció a la boca de l'estómac, ja em passarà. Ui, m'has espantat. Una tila potser sí que m'aniria bé. Algú s'hauria de quedar al quiosc. Sí, l'Astra s'hi quedarà un moment, oi, nena? Jo l'he vist primer, queda-t'hi tu. Manel, una tila. Que passa alguna cosa? No, l'Eduard, que no sé què li passa. Fas mala cara. No, res, és l'estómac, ja em passarà. Ja. Vés-te'n cap a casa, que t'acompanya en l'Anu. No, gràcies, no cal, no. Potser si m'estirés una estoneta... Potser... Això, que pugi un moment a Calafina, a casa el Pere. Oi que no et fa res, Pere, que pugi a casa teva? Que s'estiri al sofà del menjador. Va, que t'hi acompanyo, eh? Tens les claus? Gràcies. Estirat, segur que em passa. Dóna'm la tila. Que se la veurà. No, ja hi vaig sol, eh? Gràcies. Ja no, si a mi no em fa res. Apunta-m'ho, eh? Com estàs? Bé. Ara l'acompanyo que s'estiri a casa el Pere. Ja hi vaig jo, tu gira la botiga. No, hi vaig jo, mare. Anem pel despatx? Us hi acompanyo. Què? Has vist alguna cosa que t'agradi? No, és que és per la meva Alba i... No sé. Però és que de regals típics de Cap d'Any aquí no n'hi ha, no, home. A Itàlia sí que tinc entès que regalen calces vermelles. Calces? Sí. La veritat és que són horribles. Jo no en tinc. Ja, i un perfum, eh? Sí, quin li agrada? Ah, doncs la veritat és que... No. Com és ella? Oh, és difícil, és... Sí, però és rosa, és morena. No, és castanya, amb els cabells arrissats fins aquí. I té la cara molt fina i sempre riu, i els ulls verds, i porta les faldilles aquestes. És molt natural. Ja. Quant hi vols gastar?
Doncs... De debò, que ja està, que no cal. Deixa'm fer, que a mi no em fa res. De debò. Vols un cop d'aigua o alguna cosa? Mira, descansa una mica i ja està, eh? Si em deixes sol una estoneta... Et faig fregues a l'estómac, si vols. Ja estic bé, ja pots baixar, maca. Ja sé que sóc molt pesada. No. Sí que m'hi trobes. Però què dius? No sé què em passa, però m'agrades molt. I no sé com fer-m'ho. Només penso en tu tot el dia. I quan veig que tu qui t'agrada és la meva mare. Fa tant de mal. Però què dius? Perquè tots m'heu de tractar com una nena, eh? Ai, que em posaré a plorar, quina vergonya. Esther... A mi no m'agrada la teva mare. No poc. No li diguis que t'he dit tot això, eh? No he de dir res a ningú. Ni que el que més m'agradaria del món és estar amb tu. Esther. Ni que si m'ho demanes, ara mateix em despullo. Esther, sisplau. No. Faig molt el ridícul, oi? Va, vés-te'n. És millor. Perdona. T'estimo i no sé què de fer. Esther. Vés-te'n. Perdona. No passa res, però... Però vés-te'n, va. Això de Sarajevo i s'ha acabat. Però a mi no pateixis, ja porto massa anys aguantant-te. Aguantava tu a mi, oi? No fotràs res sol. Això és el que tu et penses. No vols per res. Creu-t'ho. Escolta, per què no et tornes a perdre per l'estació i ens deixes tranquils una mica? Per què no et vull deixar sol quan arribi la Virgínia? T'importa molt el que faci? Jo em porto un rave. Quantes vegades vau fer? 3.000. A mi no et passis, eh? Amb la Virgínia. Ets un traïdor. Ets un traïdor. Canviem de tema ja, canviem de tema. I què? Cridava molt ella? T'estic fent una pregunta. Què? Hauré de posar cascos blaus entre vosaltres dos allà a Sarajevo? Mira, no et posis burro perquè et fotré el monocicle pel cap. A veure. Vinga. A veure. Que esteu vinga. Fent l'espectacle aquí un... Tu no t'hi fotis! Que no el toquis! Porta molt o què? ¿Cómo están ustedes? D'acord. I li dius al Mesa que revisi les de l'entrada de l'avinguda. Sí, i tornen a estar embossades. No, el Mesa, i que se n'ocupi ell personalment. Endavant, està obert. Sí, d'acord? Molt bé. Sí, jo ara passaré per aquí. Molt bé, adéu. Espera, tens una mica de cotó, és que s'ha fet mal. Porta-lo a la farmàcia. Està tancada. Molt bé. Gràcies. Només necessito una mica de cotó fluix. Seu. Què ha passat? No, que ha caigut. Compte, no em taquis res, eh? Té. Gràcies. Surto, si m'ho fa Virgínia. Quan t'hi vas enrotllar? Tu el que has de fer és no ficar-t'hi entre Carles i jo. Té. Surto un moment, que... Té. I vés als lavabos a rentar-te. Ho sento, però tinc feina. Gràcies. De res.
Gràcies, Eduard, moltes gràcies. No t'ha vist ningú, oi? Ha canviat el pany. Com us ho heu fet? Em pensava que ho arreglaria la Glòria. Per entrar he hagut de fer un número que... Com estàs? El Pere et matarà quan vegi que he vingut. No pateixis, ja està fet. Tu com estàs? No ho sé, tot és molt estrany. Si el Pere ve i em troba aquí... Va, tranquil·la. Què has d'agafar? Roba i l'àlbum de fotos i llibres. Me'n vaig anar gairebé sense res. Va, afanya't, jo em quedo aquí per si ve algú, eh? On és ell? Volta per l'estació. No pateixis, vinga. No us ho havia d'haver demanat. Em sap greu comprometre-us. Va, afanya't. No, mare, estem bé. Sí, sí, i ella també. Sí, sí, a la feina. No, trucava per saber si la Fina havia de venir a veure-la. No, no li passa res. Però com que va dir que un dia d'aquests potser passaria... Sí, sí. No, no. Sí, perquè últimament ni ha trucat ni res, oi? Sí, és clar que sí. Però per què? Però que no truca de vegades. Que no faig ben fet. No sé, és cosa teva, Fina. Ara, posar una denúncia... Ni quan era petita ningú no m'havia posat les mans a sobre. No, sí. Els llibres no m'hi cabran. No, tu m'ho ja te'n faré arribar. Però m'hauràs de dir on t'instal·les. No, és millor que no ho sapigueu. No vull que li hagi de dir més mentides al Pere. Va, que ja acabo. Sí, molt bé, mare. Molt bé, adéu. No, és que tinc feina urgent. Coi, mare, que és un descarrilament. No em puc entretenir. Molt bé, adéu. Fina, amaga't, no sé qui és. Segur que és el Pere. Va, amaga't, ja m'espavilaré. Eduard! Eduard, obre! Sí! Ja vinc! Venia a veure com anava tot. No, ara ja estic més bé. M'acabo de vestir i baixo. És que m'ha semblat sentir... Era l'Ester. L'Ester? Sí. Encara era aquí. No l'ha vist baixar? No. Em sap greu, abans, haver-li dit allò. No passa res, És que vaig molt... Ja l'entenc, ja. Baixem? Sí, es troba bé, doni'm la clau. Tingui. I què? On us trobàveu? A casa teva. I ho fèieu al meu llit? No, a la cuina, si et sembla. Què? Com estàs? Bé. Mira aquests. Què era, per l'Alba? Podries excusar-te, no, pobre aquel? No, a veure si fotut. Et penses que pots anar per la vida passant pel damunt de tothom, oi? De mi, d'en Quel, de la Virgínia? Tu sí que has passat pel damunt de la Virgínia. I d'aquest queixes? Que no veus com la tens? Que no la veus mai quan la veus en passes? I tu què t'importa? Et penses que no sap que t'enrotlles amb altres dones? Que et creus que no sap que et vas enrotllar amb l'Alba? Et penses que és burro o què? Vas enrotllar amb l'Alba? No, fa temps. No, nen, no. No pots anar passant pel damunt de tothom. Algú t'ha de parar els peus. Bueno, vas enrotllar amb l'Alba. Fa temps, un dia només. Això no et dona cap dret, enrotllar-te amb la meva dona. Mira que tinc una massa a la mà, eh? Ester, m'has de fer un favor, eh? És molt important. La Fina s'ha quedat tancada dins de casa seva. La Fina? Sí. Què hi fa? Ja t'ho explicaré, però vés-hi ara mateix que és capaç de sortir per la finestra. Per què? És que no vol trobar-se amb el Pere. Què hi fa la Fina? Ester, vés. Per això abans tu... Digues al Pere que t'has deixat alguna cosa dins i que et doni les claus, eh? On és el Pere? Anava cap a les andanes. Ella va voler. Fa temps, home, ara ja està. Va ser després d'un assaig. Cony, Quel, que ja està, no fotis burro tu ara. Hola, nani. Hola, Pol. Hola, pare. Hola, nano. Hola, Quel. Vinga, paros. I la Virgínia? Està aquí. Ei.
Quines cares! Com us ha anat des de Sevilla, eh? Què t'has fet al nas? Vine, Pol, que m'ajudaràs a enganxar aquest pallasso. Què us passa? Seu. Quantes vegades t'has enrotllat amb aquest? Què? No dissimulis. Que dissimuli què? Jo enrotllar-me amb aquest? Estàs boig o què? Ell m'ho ha dit. Tu què has dit? Jo no he dit res. S'ho ha fet ell tot sol. Ja saps que és un paranoic. No és veritat? Sou uns... No us mereixeu res. No parareu mai de barallar-vos, o què? Feu un fàstic? Vine, Pol. Ell m'ha dit... Deixa'm estar. Quin mal d'ous. Ets... Aquesta me la guardo. Bé, nens, jo començo a tirar cap al tren. Gràcies. Vostè també hi va, Sarajevo? No, no sóc pallasso. Deveu estar divertits a casa, oi? Què? Oh, no, no. A casa no es parla de la feina. Per veure què hi posem. Dues aigües. Pots donar-li això a l'Alba? És un regal. Que no vindrà. No hi posi gaire sal, sisplau. No, no, no pot. Ja li donaré. Què et passa? Res. És un pallasso de ceràmica. Creus que li agradarà? Sí, suposo que sí. Pallasso. No ho sé. Com t'ho has fet, això? Contra una columna. Ja aneu bé, ja. Aquells dos barallant-se tot el dia. I tu fomenta de nassos contra les columnes. Com si no tinguessin prou problemes a Sarajevo. És un pallasso de ceràmica. Se m'ha trencat una mica. És que m'ha caigut. Però ja l'he enganxat i no es nota. Què, són bones? Sí. Què passa? Seu barallat, com sempre? No te n'oblidis, eh? Me'n vaig, que em vull estirar una mica. No. Bon viatge, Kel. Ja està? Sí. Se n'ha anat a la Fina? Sí. Li has tornat l'esclaus òpera? T'ha fet algun comentari? No, però em sembla que anava cap al pis, com si sospités alguna cosa. Si vols, li dic que tot està cosa meva. A mi no em pot fer res. No, gràcies, Esther. Escolta, allò d'abans, que no sé què m'ha passat. Abans? Què ha passat abans? Que jo recordi, no ha passat res. Esther, et pots estar una estona a la botiga? Segur que el Pere no et farà res. Hola, Alba. Sóc el Quel. Encara no heu marxat? No, ara de seguida. Com va? Escolta, és que et veig una mica trist. Res, no passa res. Escolta... Saps què, Quel? També. Escolta... Vigila molt a Sarajevo, de debò. Que no et passi res, no et facis el valent. És que si et passa res, em moro. I que em trucaràs. No sé si es pot des d'allà. Truca'm, sisplau. Sí, puc. Escolta... Digue'm que m'estimes. Va. Digue'm que m'estimes. T'estimo molt. Jo també. Escolta, Alba. Què?
No, res, que t'estimo. Ja m'ho has dit, tonto. Ui, me n'he d'anar. Escolta, una abraçada, amor. T'estimo. Jo també. Jo encara més. Adéu. Gràcies. Entrem cap a Terrassa. Al fons, a la dreta. Tot era un muntatge teu. Sí. Per poder fer entrar la Fina a casa. Sí. Ja ho he vist que ha vingut. Jo volia parlar amb la Fina i tu ho sabies. I sabies on era. M'has pres el pèl davant de tots els de l'estació. Fa més de 15 anys que treballo aquí. I avui, avui tothom m'ha perdut el respecte. Jo només volia ajudar la Fina. Ho sento. I quan he pujat a buscar-te? La Fina era dins. Sí o no? Sí. I per què estaves mig despullat? Hm? La Fina a l'habitació i el manso del quiosc mig en pilotes, a casa meva. Estaves aprofitant l'estona, eh que sí? I l'Ester, eh? Què hi feia l'Ester? Què ha passat a dalt, a casa meva? No què ha passat? No ha passat res! Ni amb l'Ester ni amb la Fina. A mi no m'agraden les dones. Sóc homosexual. Que tu ets bonica? Déu meu, quina estació. És veritat, oi, Eduard? Què? Que tu no... Oi? Em permets? Digue'm que no és veritat. Comença a passar, no? Vol fer un petó al Carles, que se'n va? Està pagat, això? Què em portaràs? Et portaré... No, sisplau, no m'ho diguis. Vull que sigui una sorpresa. Una sorpresa? A mi no em fas cap petó? No. I si em mata una bala perduda? Si et toca a tu, no serà tan perduda. On és el Quel? He començat a passar. No me'l fas? Ets pesat. T'estimo. Sí, pots comptar. Bé. Vine, que sortirem per allà. Hola, nens. Com estem?